Aquesta nit passada ha mort un motorista que circulava per la carretera que va de Campos a Sarràpita. Eren les 11:30 del vespre quan l'home de 44 anys s'hauria despistat quan sortia de la via, segons informacions de la Guàrdia Civil. Conduïa una gran moto de 600 centímetres cúbics quan s'ha estavellat contra un mur. El personal sanitari del 061 l'ha trobat inconscient en terra i al costat del vehicle. Ha patit un politraumatisme greu i amb l'ambulància l'han traslladat a Son Espases, on finalment ha mort.